Doncs mira, Francesc, està en un punt de moment bastant tranquil. Fins fa uns segons, quan estaves donant pas, encara sonaven les últimes notes del Becquetero, d'aquest himne oficial de Mataró. Però aquí el fogonet encara està en marxa. Mireu, mireu com les truites encara s'estan fent. Ara estan petant els globus, no, petant no, fent volar els globus dels 15 anys de les Santes, de la Juliana Llarder i la Sempronyana Llardosa, però en Jaume i el seu company encara tenen el foc a tota marxa. Jaume, com estàs? Sí, bé, esperant que s'acabi, a veure si marxa a les 3 ja. Portes massa estona fent truites, no? Sí, sí, no he aixecat el cap de la paella des que hem sortit de Santa Maria. Quantes... He arribat aquí per casualitat, em sembla. Quantes creus que n'has fet? Ostres, doncs no ho he comptat, però moltes. Ja et dic, no he parat. Vull dir, la paella ha anat fent tota l'estona, des de Santa Maria, passant per la Riera, fins aquí passa el peix. Vull dir, no tinc ni idea. No ho sé, hi han... Mira, hem fet 9 litres d'ou. Déu-n'hi-do. No sé si és fàcil fer-ne amb la pressió de la gent esperant-les. A veure, no és fàcil perquè hem d'anar caminant, perseguint el carro, que a vegades corren, ara paren. Però a veure, és molt divertit i la gent, bueno, hi ha una... Bueno, és espectacular la rebuda i les ganes. La gent que té de menjar també, i no sé, passem molta gana, suposo. Tu no has pogut menjar? No, jo encara no. Espero que quan arribem a lloc, ens, amb una mica de calma, puguem provar-les també. Però sí, sí. Jaume, moltíssimes gràcies i ànims amb la situació aquí. Vinga, a reveure. Us he de dir que fa molt bona olor i que a més acompanyada... Mireu, que vindré cap aquí perquè no para de passar gent, que no atropellem a ningú, amb la música de fons ara que sona, que és aquesta versió del Cuti per Cuti dels Tiets, els mataronins, a càrrec dels alumnes de música de l'Escola de Música, l'Escola Municipal de Música de Mataró. Doncs l'ambient, Francesc, com pots veure, és insuperable, és fantàstic i digne de tret de sortida de Carnestoltes, perquè a partir d'avui dijous llarder hi ha tota una sèrie d'actes que s'estiren fins al dimecres que ve, que és dimecres de setembre, el dia 14. Però avui centrem-nos, dijous llarder, ara ja potser anem una mica tard, si no hem fet els deures, però aquest matí, per exemple, al mercat de la plaça de Cuba, tot estava bullint amb força, amb truites, amb botifarra d'ou i amb llardons. Ara!